Dones! Valor, senyors, valor! No us poseu nerviosos. Caram, és molla! I és freda. No ho farem pas, oi, savi? Bé, és per acontentar la princesa. Ha! Jo ho faré per ella. I jo? Els seus trepitjons ja comencen a fer efecte. Però us aviso, doneu-li el dit i us agafarà la mà. No l'escolteu, el rondinaire. Vinga, senyors, vinga. Com de fora ens freguem? La barba s'encongeix. A dins ens fiquem. Ens hem de rentar allà on no es veu, també? Ara! No us atabaleu. Feu un pas al front, no cal tots de cop. I les dues mànigues poseu-les en lloc. Fregueu-vos la cara i feu un bon glob fent brrr, brrr, brrr. Agafeu el sabó i sense enrenou en feu una escuma i quan en tingueu prou amb les mans plenes d'aigua fregueu-vos de nou fent brrr, brrr, brrr. El moll mormolleu i el cap capbusseu, amb cures cureu i un xip-xip colleu. Potser sereu freds, ben xops i humits, però haureu d'admetre que és divertit. Si faig molt d'esquits i els ulls no m'hi veig, em trec el brusó que no quedi lleig. Sembleu velles xarrugues fent el safareig, fent brrr, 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 ah! El prop sense anar sonat us lligarà les barbes amb cintes roses i fareu fum d'aquella aigua anomenada perfum. Ui, quin remei més delicat! Sembleu lliris aquàtics. M'agradaria veure com algú intenta rentar-me a mi, si jo no vull. Què dius? Veureu quina lliçó li donem. Deixeu-me anar, colla de ganàfies! Seguireu banyant-me! Feu-los! No, Roquet, tu no el puixis, no. Toqueu la barba, que és sagrada! Deixeu-me anar! Porta el sabó! No s'empatilleu! Ximples! Tronats! Freguem-lo ben fort i no es pot negar que serà ben bufó quan s'hagi eixugat. Per ànima i cosa estàs rentant fent. Fa molt de goig! Fa olor de petúnies. El relletó de la casa. Me les pagareu totes, galifardeus! A sopar! A sopar! Visca! Brr, brr, brr.